Estes setmanes sense vosaltres estan sent realment dures. Escoltar les vostres rialles, les vostres veus, les vostres cançons, acompanyar-vos aprenent en un ambient tan familiar o veure com creixeu i compliu els vostres somnis són algunes de les coses que més trobo a faltar. Tots els meus espais estan ara buits. El pati, el menjador, l'hortet, les classes, la biblioteca i fins i tot el gimnàs. I encara que aquesta situació no és fàcil per a ningú, sé que prompte tornareu a omplir-me d'il·lusió i alegria i podrem afrontar tots junts i amb valentia el futur que ens espera.